Bueno, dígame usted cómo sería todo el terreno este. Yo le collaba, la escritura por lo collaba. ¿Y la casa de quién era? La casa de Cándido García, Martín, un sogre. Eso era su sogre. ¿Les conocí siempre algún apodo? Sí, es de aquí, es de aquí. Sí. Que es la casa marqueña. Sí, de Tocándido, un país de Tocándido, un día ahí en la vida. ¿Y este terreno pertenece a la Roma? Romana? Terreno de la Romana. I me podria dir el nom dels dos penyes, dels dos serres? Això se diu l'alt de la Territa. Com? L'alt de la Territa, diu. L'alt de la Territa. I allò, la penya Alflare, diu. La penya Alflare. Jo em pega la sombra, si ho mou d'una pava, com si fos una pava. Sí. Però vostè que viu per aquí... No, sóc de Crevillent. Jo és que he fet moltes fotos i entrevistes a persones majors d'aquí, el poblet este d'aquí al costat. I a voltes... No, però les cases que hi ha aquí... En l'Ombria. Sí, en l'Ombria. I sempre havia volgut fer alguna foto a esta casa antigua també. I ara el parar i veure que està vostè. I li poso l'home igual me pot. Però no vull que estorbar-lo, vostè faig el que... M'ho podria mostrar? Mai a ningú. Bonjour, Pinkita. Entonces la casa sempre l'han dit el Collao, no? Sí, el Collao. El Collao de baix i el Collao de dalt. Però eren les mateixes famílies o...? No, no, no. En el Collao de baix, qui vivia? Les quatre famílies que pertanyen a l'Alguenya. Ja són de l'altre terme municipal. Sí. I aquesta era de son sogre. De son pare de Mussolini. Les reixes ens han furtat. Ai, mare. Una moto que tenia allà i se m'han pogut collir-la i l'han doblat per un. Ja, per lo menos des de dalt no... Des de dalt, perquè no l'han anat a temps, les acabes, no ho han vist. Aquí què vivien, els seus sogres? No, Mussolini aquí no va arribar a viure. No? Aquí la va tenir. Només Mussolini la va alquilar per una, que tenia pollastres, de la Romana, i ahir va fer quan va començar a girar aigua per totes les portes, era cada setmana. De la humitat, vol dir? Claro, se deixen aigua per... I jo vaig dir, no l'alquile, no... I clar, doncs se'n van a la frontera, s'han vingut, s'han caigut les vigues i se fa tot, però ja està feta por. Esta que era la part on vivien, no pot... Sí, sí, hi pot passar. Se pot passar. Passar perillós, entre ahí. Bueno, doncs des d'aquí se pot veure, sí, clar. Hi ha els quartos de sal, clar, i tot aquí... Crec que era... El tio que te lo dio, no sé, un nom d'aixos. Com? El tio Quito Laudielo, un home que era d'aquí molt vell, molt popular per aquí. El tio Quito, com ho deia? Laudielo. Laudielo. Era el que pot ser que... El que crec jo que vivia aquí quan la va comprar era l'abuelo de la meva dona, que després la va heretar un sogre. I l'abuelo de la seva dona com li dien? Cándido, també. Cándido? I l'apodo? Vivia ahí, en Garrigós. Garrigós. Jo vaig al costat de l'ermita de... L'abuelo vivia al costat de l'ermita d'ahir de la Umbria. Ahir era una ermita, de veritat. I això es diu... I la casa que hi va de l'ermita, la que hi havia la... Això es diu Garrigós? Cándido Garrigós. Cándido Garrigós. I aquí que era la part on vivien? Sí, no, la guarda del mule, el seu fort, la cuina...
On és el de la quadra que és allà dins? Passi, passi. Jo que aquí. Sí. No. Guarda-me'ls ahí, Maria Teresa, vale? Assoma't per aquí. És que és difícil ja trobar gent que... Està la cuina. Que teníem. Allà hi havia l'armari, estava el que era la quadra. Ahí estava el fornet, on feien el pa. I el foc este que el feien aquí en terra, no? Però posaven algun sol de terra per no... Eh? Que si posaven alguna pedra o algo en terra per no... No, això no veu, està ahí el foc, en lluit, ahí. No sé si haurà algo baix. Jo ja no m'ho estima, tot no ho fem ni... I aquí estava el foc. I el pastador, on pastaven. Està el pastador també. Sí. Fornete i fent el pa. I altra cuineta, pel forn i... Això també és com una cuina, no? Sí, sí, sí. I això és perquè quan va tenir animals, no? Aquí, aquí tancaven ganau i tancaven ja quan els dos... Però les últimes persones que van viure aquí, qui eren? Aquí, doncs, un que va tenir un sobre aquí, l'altre, estava un home que havia aquí. Però ells, vostès no han llegat a viure, no? No, aquí no. I aquests palets que posaven ahir... Això era molt d'alguna dispensa que tenien aquí per tenir el que menester de les cases, perquè hi ha res d'oli, el que no s'ha d'anar, i estaques, el penyari en perill, les marxers que tenien, això era la quadra, d'ahir per allà la quadra. D'aquí perquè és la quadra. El tenien en molt bé. Hi ha una altra porta per allà, això que és aquest, no d'aquí. Sí. Aquí hi ha les teules també. I se fa més per tot. I aixes coses de... Les torres, el que posaven anant d'alfombres, en les cases. Però em ve que en hi ha també algun cabàs o... Claro, el cabàs, això és l'estorà del carro. Això com s'ha de dormir aquí, en Morero. Entonces, aquestes estores és que es posaven per la casa. Això per la casa, això ho gastaven per les cuines, per les estores. Només que ara tenim alfombres, doncs... Anant aquí, estores d'aquí, tenia jo aparells i desmúlir i tot, es van llevar tot. I la gent que feia, que menjava aquí, en el mateix puesto... Claro, aquí en la cuina. Tenien alguna taula o...? Cada tio, clar, una taula o dos. Tindrien, i carien, i... Els sofàs no n'havien de posar en aquell entorn. Ja m'imagino, ja. I dormien dalt, o dalt era també per... Dalt, per guardar gra i coses, palla, per mules, i muntes si vols, però... Se pot muntar o... Sí, home, es pot muntar. Està tot així a... No, per reduir tot, caent-se. I perquè no, però el pas era per... I per tenir palla per mules i... Aquestes habitacions, això com li diuen? La cambra. Ai, collons, no s'ha fet mal? No, la cambra. Aquí vam posar polls, ahir també, fa que se va sortir. La cambra, i en la cambra què guardaven? Doncs el que tingueren. El gra i tot això. Aquí què se feia? S'hi va o...? S'hi va, la mela, i el que no venia, doncs s'agradava. Aquesta de baixa està en tot regular, però... Aquesta, de formar-se de la frontera, serà la paret per abans, serà aquestes vigues de dalt. I això que és el que forma de la cuina, no? La xumanera de baix. Xumanera, clar. Ahí farien arròs i... Eh? Que farien arròs i gazpachos i... Pues ja veu, que havia de temps després. Ja ve. Realment, tot l'any. Podien guixes, senyors, i que se'n guardàveu. Ara està tot en els comerços, en els casos de llupes. Ara només que fan carmela. Només que fan carmela. Aquí sí. Només que ell tenia molta terra. Eren quatre germans i s'altres ha tocat una romana i aquí una callada. I nosaltres tenim terra també a la costa de l'ermita i... per allà, per la fonda, que diuen. I aquí per on entraven el carro? Què seria per allò? El carro, allà al costat.
Per l'altre costat, no? Sí, on està, que no te porta ni res. Clar. Tot el que tenia. Sí. Ah, en este costat, però no tenia, no tenia porta, estava així. Ahí era el fornet, que era la paredín. Clar. No la fan vist, ja no feien el pa, i això. Cal com pastaven en casa, no? Claro. Sí. Jo sempre em saco dos de farina a la casa. Vostè que és nascut aquí? Sí, l'Arguenya. Eh? L'Arguenya. Sí. Papa! I aquestes mates, vostè com es diu? Perquè nosaltres diem això no gaella. Aquí no gaella. I això pasto. Com? Això és pasto. Pasto, aquestes d'aquí? Papa, un fòssil. Són novelles. Que bonico. Agarra-lo. Bueno, pues no vull molestar-lo ja. No ho sé. Lo más que vull preguntar-li com li diem, perquè m'ho ha dit en arts, però no m'han anat a pensar. Raimundo Sala. Raimundo Sala i... Jover. Jover? Jover. I en quin any va néixer vostè? Eh? En quin any va néixer? El 20 de diciembre del 36. Pues moltes gràcies. El dia 20 de diciembre del 36. Ah, on el jo? Sí, ve de, d'on se... de l'Albertent del carrer, ah. Però allà hi havia una sequeta que ja ven l'aigua, però com ara no fiquem aigua ni... I aquestes pedres que tenien aquí? Aquí tenen la pila de veremules, que me l'han furtat també. Era un... Quina forma tenia això? Pues, piles eren antigues, fetes a... Era quadrada o... Amb, sí, amb els 700 d'ell. Per l'altra cap, hi havia les voltes, vull que el cotxe darrere, i té aigua o...? Sí, sí. Està grandíssim. Diuen. Jo no sabia mai, aquí vivien l'Andre de Nau i tot. I aquestes altres cases tenen nom o...? Pues això allà, també és el mateix, no? Sí. Tot és el mateix. Sí, fa que això ho veniu per aquí tot. Ja està molt comprant, fa que m'ho sobra per les persones d'aquestes que... Aquí 12.000... metros i la bancada de dalt, 6. Això no comptaven per tafulles o...? 18.000 metres de terreno, de la casa. I tot de la casa. Ens ho compràvem aquest any enrere, però... Invertim a 3 metres, que això ens ho posa cap diners. Ara ja no. Ara ja no. Ja. Fa 6 anys, encara hi hem sacat el diner, encara. I això moltes tafulles són? 18. 18 tafulles. Sí, que tafulles tenen 1.000 metres. Y vais a tener a lo mejor menos. Soba tú. Este el papa. Este yo. Este yo. Este yo. Este yo. Ese yo y ese yo.